Hola, anem a tornar a provar de... Entrem els... perquè els ponents puguin entrar dintre la plataforma StreamYard i per ensenyar com les possibilitats que té, perquè així, si ho mireu abans, podeu saber una mica quines coses podem fer. Començarem posant l'enllaç d'on volem accedir, de l'StreamYard que ens hauran passat, i ens trobarem que ens demana permís a la càmera. Donem permís a la càmera i al micròfon i veiem aquí. El que hauríeu de posar és el vostre nom i cognom seguits. Per exemple, poseu el vostre nom i cognom, veieu que el micro està funcionant i veieu que la càmera està gravant i entreu a dintre. Un cop sou a dintre, vosaltres el que veieu aquí és que esteu en el backstage, és a dir, que esteu darrere, que no veieu res. D'acord? Perquè representa que el realitzador, el que està controlant el programa, us ha deixat entrar o no. I això és un fons de pantalla que tenim. Per exemple, ara el que li demanarem al realitzador que us faci entrar i ja sou dintre. I ara, per exemple, el realitzador també pot entrar aquí dintre i veieu que aquí som com dues persones diferents. Jo ara tinc dos ordinadors diferents treballant, però és com si dues persones connectades. Llavors, per exemple, el realitzador pot canviar les diferents maneres com es veuen les persones, pot canviar l'ordre. Bueno, això ja ho anirà controlant ell i vosaltres no teniu per què saber-ho, però podeu saber les possibilitats. Llavors, les coses que heu de saber. Aquí podeu tancar el vostre volum. Aquí podeu parar o engegar la càmera, aquí podeu configurar a veure si feu servir, si teniu dos webcams o si teniu dos micros. I el que ens interessa aquí ara és el compartir pantalla que us explicaré. Llavors jo, per exemple, si ara vull compartir pantalla, que segurament voleu presentar una presentació, doncs direu que voleu compartir i aquí podeu triar una pantalla completa, la finestra de l'aplicació, una pestanya del propi Chromium. En aquest cas el que nosaltres triarem és una finestra que tenim aquí. Llavors vosaltres l'heu compartida, però no es veu, perquè ha de ser el realitzador qui la entri. Jo ara estic entrant-la i ara ja veieu que la tenim aquí dintre. I el realitzador la pot ensenyar de diferents maneres. Pot ensenyar que la persona que parla en gran, pot ensenyar-la en més petit, pot sortir tot, pot treure i allà el realitzador. La idea serà que vosaltres fareu la xerrada d'aquesta manera, ensenyant la presentació i ensenyant el que hagueu d'ensenyar aquí. I aquí en principi només sortireu vosaltres o dues persones en funció del que estigueu fent la ponència. Llavors, coses que cal saber. Coses que cal saber. Aquí a la dreta teniu un xat privat en el qual només veurem les persones que estan a dintre de la... diguéssim, estan aquí sota i que estan al realitzador i altres ponents. Només veureu aquestes persones. I els comments, diguéssim, seria el... tots els comentaris i tot el chat que en aquest cas està enllaçat en un canal de YouTube i en aquest canal de YouTube es veuran tots els comentaris que vagin fent i aquí podríeu fer un seguiment si volguéssiu. El que passa és que ens hem trobat que amb alguns ponents el problema que tenen és que no veuen bé perquè per fer la presentació han de posar-se la pantalla davant i llavors clar, si es posen la pantalla davant i segueixen la presentació no poden veure el que veuen darrere, que és diguéssim el que es veu a tele. Llavors això va una mica a gust del ponent. Si vol posar aquí la pàgina i anar parlant com si com sapiguem que s'està gravant i que se li està veient la cara, i l'altra és fer-t'ho amb dos finestres petites, fer-te les finestres petites aquí, i llavors d'aquesta manera anar treballant una mica d'aquesta manera, no? Això una mica va a gust del consumidor, hi ha gent que ho vol fer-ho amb... ho ha fet amb dos ordinadors, com si fossin dos usuaris diferents, però nosaltres el que recomanem és que puguis fer tu la presentació aquí i diguéssim vas veient la persona i diguéssim tu no et veus a tu mateix, vull dir que no hi ha cap problema perquè tu mateix no et veus i pots anar-ho fent. Llavors creiem que amb això ja n'hi ha tot, l'únic només dir que al principi de la xerrada es veurà una portada, després sortiran tots els presents en la que estan aquí darrere amb la realització, ponents, moderadors, sortirem tots junts en aquest format que ens puguem presentar. És important, en aquest cas seria així perquè som dos, és important que hi hagi noms i cognoms de la persona perquè així a l'hora de fer les presentacions ja se sabrà i a mesura que vagi parlant algú es podrà fer en gran o en petit i finalment aquest format de veure la presentació amb les persones petites al costat que es podran anar combinant amb l'altra o en sencer. Doncs fins aquí aquest tutorial.